L'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau és un dels centres hospitalaris més antics del món. Fa 223.000 dies que atén ininterrompudament la salut dels barcelonins, o el que és el mateix, fa més de 6 segles que és l'hospital de la ciutat. Parlar de la història d'aquest hospital és una altra manera de parlar de la història del país, de la història de Barcelona. Uau! Aquí tenim el primer llibre d'entrades de malalts amb el primer malalt conegut, documentat, de l'hospital. Es deia Diego Genest, home de 40 anys, pescador, que ve malalt de cames el mes de febrer de l'any 1457. La fitxa del primer pacient documentat es conserva a la Biblioteca de Catalunya, que ocupa l'edifici originari de l'Hospital de la Santa Creu. Aquestes parets han estat testimoni de la salut dels catalans fins a començaments del segle XX. Aquesta sala a què es dedicava? Aquesta era una sala de malalts, els llits estaven alineats contra la paret, era la sala de Sant Roc. Es deia així pel nom del sant de la porta i era una sala d'homes. O sigui, ens hem d'imaginar tota aquesta sala amb llits al voltant de les parets? Sí. Quanta gent hi vivia i passava per aquí cada dia? Doncs l'hospital era una mena de ciutat dins la ciutat de Barcelona, perquè molts dels oficis i treballs de l'hospital comportaven viure al mateix hospital. Hortelans, ferrers, pastors. S'ha calculat que unes 1.200, 1.500 persones menjaven cada dia a l'hospital. La primera pedra d'aquest emblema del gòtic català es posa el 1401, quan les elits civils i eclesiàstiques decideixen unificar 6 petits hospitals de beneficència en un de gran i més ben dotat de recursos. L'hospital neix per donar resposta a les necessitats dels més desfavorits i des del començament acull pobres, malalts mentals i nens orfes de tot Catalunya. Es construeix dins la tercera muralla, el Raval, envoltat de camps i horts. En aquell moment, Barcelona té poc més de 20.000 habitants. L'Arxiu de la Santa Creu és un dels fons hospitalaris més importants del món. A la Biblioteca de Catalunya en conserven una part, la resta pertany al mateix hospital. Es pot notar a través d'aquests llibres dels ingressos, de la comptabilitat i d'altres, com era aquella ciutat, com es vivia? Ho traspua? Es pot veure, doncs, si hi havia un estat de carestia, si hi havia epidèmies, si hi havia guerra. Tot aquest moviment de la ciutat es pot veure. Cada persona que ingressava a l'hospital se li feia un assentament, un registre, i aleshores es detallava la roba que portava. I per què? I si portava diners. Perquè la roba tenia molt valor en aquell moment i com que l'hospital, per privilegi reial, podia ser hereu dels malalts que morien sense atestat, doncs guardava la roba i si se l'havia de quedar, després la subhastava i en treia algun recurs que li anava bé per Però eren funcionament. malalts pobres, en principi. Era un hospital de pobres. Aquest és el primer, no? Aquest home, que és Diego Genest, i que era pescador. I portava un caputxó, un gipó de drap, una camisa i unes bragues de llana. I diners, 2 reals. Tots els llibres tenen... Aquest també és un llibre com aquest? També és un llibre d'entrades de malalts, però posterior. És d'un any de pesta bubònica a Barcelona. Tenim que mossèn Antoni Terrissa prevera, o sigui, un capellà, i aleshores, quan li demanen quins béns té, ell diu que a la rectoria té 4 botes de vi claret, i en la casa d'en Glasell, de Sant Julià,
i té 2 quarters de cansalada i un sagí, que vol dir llard, i 9 botifarres. Aquest senyor va morir, perquè la creu indica. I això vol dir que l'hospital va anar a recollir les 9 botifarres, el sagí, la cansalada i la sopa de menjar. Etcètera. L'arxiu de l'hospital és un retrat de la pobresa i la fitxa del primer pacient, en Diego Genest, és una mostra de la moda low cost de l'època. La roba era per abrigar, procurant no fer-la malbé perquè havia de passar els fills. Probablement una mateixa roba servia per mare i filla o una capa podia servir per la família. Qui havia de sortir al carrer, doncs agafava la capa. Per pura necessitat, molta gent anava mig en pilotes, perquè no tenien calces, no tenien... i es tapaven com podien. I la misèria era misèria. Eren polls, eren... ja ho veus aquí, quan et descriuen el vestuari dels malalts de l'hospital, t'estan descrivint coses tristíssimes. Això és la fitxa del primer malalt. I porta un gipó de drap. El gipó és la mare de totes les peces de cos. Seria com la camisa. Si veus aquí, en aquest llibre sobre la moda de Velázquez... Això és una mica posterior. Sí, és el 1618, o sigui, 200 anys posterior. Aquesta dona porta un gipó, és la peça de dalt. Què més duia aquest bon home? Camisa e panyo, es posa roba interior. Això és la roba interior. La roba interior era un panyo que s'enrotllava aquí als ronyons i que la peça que quedava la passaven per l'entrecuix, diguéssim. Per l'entrecuix, i se la passava per l'entrecuix i se l'ajustaven aquí, de manera que quan havien de fer menors, doncs es treien això i ho feien. Al Diego jo li posaria un caputxó així de pell, perquè, bueno, també tenim aquest, per exemple. Vols riure, que me'l posaré? Això seria un caputxó, Això són camises. Això són camises. És un patronatge... Això és una camisa que la pots posar des del segle XII fins al segle XV. O sigui, 300 anys el mateix tipus de roba. I els pagesos de Polònia encara la porten. Quan es funda l'Hospital de la Santa Creu, la direcció recau sobre la molt il·lustre administració, la MIA, formada per 2 representants de la ciutat i 2 de l'Església. 6 segles després, la MIA continua dirigint l'hospital i la seva estructura es manté gairebé intacta. En mossèn Forcada és un dels representants de l'Església. Vostè forma part de la MIA, de la molt il·lustre administració. És una de les institucions més antigues de Catalunya. Del 1401. Caram! O sigui que és bastant antiga. Abans estava constituïda per 2 homes bons de la ciutat i 2 canonges. O sigui, durant molt de temps van ser 2 representants de l'Església i 2 representants, diguéssim, de l'Ajuntament o del Consell de Cent, depèn del moment. A partir del 1990 es va integrar a la MIA 2 representants de la Generalitat. O sigui, ara són 6, vostès. Ara som 6, sí. I hi ha una cosa molt curiosa, que no sé si ha canviat amb els anys, que és que els acords s'han de prendre o es prenen per unanimitat. Total. I això des de 1401. Des de 1401. I quan no hi havia el mateix color polític o quan, per exemple, en l'època franquista, en què hi havia un altre plantejament a la representació política, com funcionava la MIA? Sí, també el mateix sistema, arribaven a acords i el que sí que potser en aquelles èpoques tenia potser més força la Església. Va haver-hi un temps, molt temps, que l'Ajuntament deixava fer molt en els canonges. Ara anem cap a la MIA. Sí.
que on està situada en aquest període d'obra suposo que ha hagut de moure's, perquè abans estava just a l'entrada. Des de la seva entrada al Sant Pau l'any 1990, la Generalitat marca les línies de la gestió sanitària de l'hospital. Però la MIA decideix sobre els projectes de recerca i també controla la gestió del patrimoni propi. Bon dia. Vostè és? Jaume Tort, del Departament de Salut. Del Departament de Salut, per tant, de la Generalitat. Els acabats d'arribar, perquè una institució 1401, que ha arribat a l'any 90, és fa poquet. Vostè és? Sí, Josep Grau. Josep Grau, de quin... De l'Ajuntament. De l'Ajuntament. Vostè és? Jo soc Joaquim Jornet, soc el secretari de la MIA El secretari de MIA. i el director de l'àrea jurídica de l'hospital. Molt bé, molt bé. Vostè també és membre de la MIA? Bueno, jo soc el gerent de la MIA. El gerent. I vostè sí és membre de la I MIA? Veget és patró, membre de la MIA. Molt bé. De quina... Generalitat. De la Generalitat. I avui pensen vostès barallar-se o serà una reunió plàcida? Avui plàcida. Els deixem reunir-nos. Moltíssimes gràcies. La MIA no és una organització secreta, però sí discreta. Per això, les reunions no es poden enregistrar. Et dius? Gemma, Sí, dels cognoms. Hivern Morató. Morató? Morató, sí. Saps com funciona això de la donació de llet? T'han parlat? Més o menys. Aquesta llet exactament va a nens prematurs o on va parar la llet. Aquí ho tens Però especificat. suposo que en principi primer és la llet de la mare, d'aquests Sí, el que passa és que com que aquests prematurs a vegades són de baix pes, no tenen el reflexe de succió desenvolupat, pot ser que no estimulin la lactància materna prou i mentre estan ingressats a vegades es necessita aquest aport de la llet de banc de llet. Avui el Sant Pau està adscrit a un programa pioner de donació de llet per nadons. Des dels orígens, l'hospital es fa càrrec de tots els nens abandonats a Catalunya i, per tant, aconseguir llet materna és una prioritat màxima. Per això crea una xarxa de més de 400 dides que es dediquen a alimentar els nens a tota llet, o sigui sense limitacions, o a mitja llet quan els nens mengen sòlid. Durant segles, aquesta ha estat la despesa més important de l'hospital. Hola, Teresa. Què tal? Com estàs? Teresa Vinyoles és experta en història medieval, sobretot en qüestions de vida quotidiana i pobresa. Teresa, Barcelona era molt pobra el 1401? Bé, això és molt relatiu. O sigui, teòricament és el moment de crisi. Teòricament la crisi comença després de la pesta, hi ha una certa regressió, però també s'ha d'entendre que és un moment que s'inverteixen molts diners en obres d'art, en construccions. O sigui, s'està acabant de construir la catedral, s'està acabant de construir Santa Maria del Mar, s'estan fent retaules. Què passa? Com sempre que hi ha crisi, que hi ha uns quants que amb la crisi s'enriqueixen, hi ha uns quants que abans no estaven en el límit de la pobresa i cauen en el límit de la pobresa. Això pràcticament és el que està passant. Em sona, Et sona, no? Segle XXI, no Et segle sona, XV, doncs és això. el que passa. Teresa Vinyoles ha estudiat els llibres de registre d'orfes del segle XV, que estan a l'arxiu de l'hospital. Hi ha llibres aquí els llibres d'infants i vides, o d'expòsits, Antics, com que ara són, aquest no? d'aquí, Antics o vell? molt malmès, Sí, perquè les però- rates hi han fet feina i hi ha humitats. Les rates? Sí, mira, és de 1435 ho a posa, 1439, aquest. Mira, per exemple, aquí és un cas bastant excepcional. Aquí veiem que hi ha una medalleta i realment és impressionant, no?, perquè ho portava una criatura del segle XV. I molts portaven un paperet escrit per l'entorn familiar que ha deixat a la criatura, Aquesta infanta... és nada, avui que és dijous, vespre de Sant Honorat. I no és cristiana. Voleu que hi hagi nom Margarida, que porta a la cama dreta, a prop del peu, una tireta de cuir Això a la portava a la cameta. cama dreta. És impressionant veure que la criatura aquesta del segle XV portava a la cameta lligat a això, Caram, que és un cordó de sabata. caram, una Veieu? criatura El ferret. acabada de néixer. El ferret. Que trist, no?, també, això. I això era una marca que posaven els pares per si els anaven a recollir. El que passa que, malauradament, molts no els van a recollir. Aquest també és molt bonic, és un nen que portava un collar i en Està l'albarà li agafat. deien que li posessin Tristany, un nom molt literari, no molt... I li posen Tristany del collar.
perquè portava aquest collar. Va morir molt petitet. Com moltes d'aquestes criatures, es moren molt petites. Molts morien, malgrat aquestes cures que hi tenia a l'hospital, no sobrevivien. Pocs. Hi ha un 75% de mortalitat. 75%, o sigui, 3 de cada 4 nens que arribaven... morien. Jo recordo quan investigava que cada vegada anàvem veient les criatures i cada vegada dèiem, avui se'ns han mort tots, per exemple, no? I sortíem d'aquí, doncs, com mig deprimides. No m'estranya. La companya i jo que estàvem buidant aquests documents. No m'estranya, no? Quant de temps estaven els nens a l'hospital? A l'hospital poc, perquè quan ja es pot valdre una mica per ell mateix, aquella criatura és posada a treballar o a servir. Un 90% de les nenes van a servir i el 95% dels nens van a aprendre un ofici. Al llarg de la història, les contínues epidèmies que pateix la ciutat tenen el seu reflex a l'Hospital de la Santa Creu. Durant la pesta del 1651, per exemple, tots els metges fugen per por del contagi, la qual cosa porta el Consell de Cent a emetre una ordre mitjançant la qual els obliga a tornar sota amenaça de mort. A l'arxiu de l'hospital s'explica que en el cas de malalties infeccioses, els soldats havien d'escortar els carros amb la roba dels morts perquè la gent no se n'emportés cap peça. Una de les pestes més greus és la del 1589, que mata 13.000 barcelonins, més d'un terç dels habitants de la ciutat. Les places que envolten l'església de Santa Maria del Pi van formar fins al segle XIX un dels cementiris més importants de Barcelona. Al registre d'enterraments segurament hi ha rastres d'aquella gran epidèmia. Tenim 2 llibres de l'any 1589. Sí. Home, senyal que es va morir molta gent, no? Potser sí, potser sí. Que bonics, no? És normal que hi hagin un llibre i mig, 2 llibres per un any, en un any com aquest a finals del segle XVI? Jo crec que realment hi va haver molts enterraments, perquè no seria tan normal. La gent que estava a l'Hospital de la Santa Creu venia a parar sovint aquí al Pi per enterrar-se, si moria? L'hospital pertanyia a la jurisdicció del Pi, no? Per tant, doncs, molta gent venia a enterrar-se aquí, clar. Molta gent dels feligresos de la parròquia, tots eren enterrats o al fossar de la plaça del Pi, era un, o la plaça de Sant Josep Oriol, que era el fossar gran. I com s'enterraven, per exemple, en aquesta època, que els embolicaven un llençol, els posaven un taüt? Si morien d'alguna cosa infecciosa, evidentment els embolicaven amb un sudari, i tot l'altre intentaven cremar-ho o... Clar, no els enterraven amb els vestits ni amb res, vull dir. I sovint els enterraven en una fossa comuna i tiraven calç a damunt per evitar les infeccions. Hi ha un fet molt, molt, molt curiós i que té molta relació amb una gran pesta que hi va haver l'any 1651. Llibre de determinacions de la Reverent Comunitat del Pi, començat el 1 de gener de l'any 1631. Com per misericòrdia de Déu, no obstant, lo mal estava tan arraigat. O sigui, que era molt important aquesta pesta. I que la gent estava morint. Lo mal era tan arraigat, ningú de tots els capellans que servien l'església no s'eren encontrats, o sigui, no es van posar malalts. O sigui, un miracle. Va ser pràcticament un miracle. El manco ells ho van considerar així, perquè ells continuen dient que en obsequi i agraïment del fet aquest, resaran cada dia una antífona. L'antífona Stella Cheli, que ja a l'època era considerada que tenia virtuts curatives. Devia funcionar la mar de bé. Bueno, d'entrada no es van posar malalts ningú. Ells ho tenien clar. Caldrà memoritzar l'antífona, aleshores. Ah, exacte. A més de les pestes, als segles XVI i XVII, l'hospital acull molts ingressos de l'anomenat mal francès, el que ara diem sífilis. El segle XIX és el segle del còlera. No és d'estranyar que passés tot això, perquè Barcelona era la ciutat més densa d'Europa i aleshores les epidèmies es propagaven amb moltíssima facilitat.
Respecte al còlera hi ha una anècdota curiosa que, de fet, és una llegenda urbana. Resulta que el 1889 Buffalo Bill i la seva trup del Vell Oest van venir a actuar a Barcelona, això és cert. I, segons diu aquesta llegenda, 2 dels indis que l'acompanyaven van contraure el còlera i van morir a l'hospital. Doncs bé, els arxius de l'hospital ho diuen molt clar. És cert que 2 indis es van posar malalts, però va ser de verola i, en tot cas, van sortir sants i estalvis després d'una estada a l'hospital. Per cert, a la fitxa de l'hospital posa amb aquests malalts de professió indi. Als orígens de l'hospital, la medicina es troba sota la doctrina del galanisme, un sistema que va estar vigent durant més d'un mil·lenni i que no se supera del tot fins al segle XIX. Segons aquesta concepció mèdica, al cos es combinen 4 humors que estan relacionats amb els 4 elements de la natura. L'equilibri humoral representa la salut i qualsevol desequilibri, la malaltia. Els malalts de la Santa Creu rebien la millor medicina galènica disponible, gràcies al fet que els metges de les classes benestants també treballaven de franc a l'hospital com a obra caritativa. De fet, els metges no comencen a cobrar fins a finals dels anys 60. Un malalt que arribés a mitjans del segle XV a l'Hospital de la Santa Creu, què podia trobar? Quin ajut podia trobar? Bueno, com que en realitat si arribava a l'hospital era ja o que era pobre, o que era foraster, o que alguna cosa molt desgraciada li havia passat. Clar, què podia esperar aquella gent? Sobretot un règim de menjar i beure que probablement no tenien fora. I això ja era molt. Això moltes vegades ajudava, en certa manera, a restablir. Curava simplement per menjar i descansar bé. Això, almenys menjar i beure sí que en tenien, cosa que quan estaven fora i encara que estigueren sans, no sempre la tenien assegurada. Superava la gent? El tipus d'operació que es feia tenia prous garanties? El problema era que mètodes d'anestèsia no n'hi havia, i per tant hi havia coses que no es podien fer ja i que se tenia que donar per perduda aquella persona perquè en realitat la frontera del dolor era molt forta. I l'altra gran frontera era la infecció. En el moment en què la ferida era oberta o que era en una cavitat que implicava òrgans interns, era completament impossible evitar la infecció. Això no es solventa d'una manera real i eficaç fins a mitjans del segle XIX. Sí, sí. Això ja existia, el primitiu hospital del segle XV, una sala de dissecció on els estudiants de medicina treballaven sobre els cadàvers? En el moment en què hi ha estudiants de medicina i facultat de medicina, que estem ja a meitat del segle XVI, immediatament es fan disseccions anatòmiques i s'estipula que el catedràtic d'anatomia ha de fer un tot, en aquest moment 10 o 12 disseccions. On es feia exactament? Es feia en allò que s'anomenava el corralet, que era el cementiri de l'hospital. Clar, ben aviat la font de subministrament més normal de cadàvers són els pobres malalts. Perquè la gent que mor allí moltes vegades són forasters o gent pobra que no es pot pagar tampoc grans exèquies fúnebres, no? I la gent de Barcelona en aquell moment no s'hi oposava al fet que manipulessin els cadàvers d'aquesta manera? No, pensa que l'anatomia aquesta és una idea, en realitat un tipus de llegenda que s'ha mantingut sobre l'oposició de la gent o l'oposició de l'Església. Al contrari, o sigui, realment l'única cultura que ha practicat la dissecció anatòmica d'una manera realment molt extensa ha sigut la cultura cristiana. Això passava tant en l'Europa catòlica com en l'Europa protestante. Una ciutat amb un bon teatre anatòmic, allò era una cosa de prestigi per a la ciutat. Els conflictes bèl·lics han estat una altra creu per l'hospital i la Guerra de Successió n'és un bon exemple. Durant els 3 setges que pateix la ciutat de Barcelona, milers de soldats ferits passen per l'hospital. Els llibres d'ingressos són una mina per un investigador de la moda militar com en Francesc Riart.
Això d'aquí seria l'exèrcit dels aliats. Anglesos, portuguesos, palatins, holandesos... Tots els que van lluitar al costat dels catalans. Tots els que apareixen a l'hospital. Són uniformes molt diferents dels que ara estem acostumats, perquè ara els soldats el que procuren és camuflar-se. En canvi, en aquesta època sembla que el que vulguin és que els vegin d'una hora lluny. No et pensis, fent lluita amb línia, això és infanteria de línia, i les línies típiques que veus enfrontades a les pel·lícules, que sembla que allò ha de ser una cosa horrorosa, però és que hi ha un percentatge d'encerts baixíssims. Quan van a tirar, com que tiren a la línia, molts tanquen els ulls per la fogonada que farà el fusell, al tirar els ulls pot anar amunt o pot anar avall. Un desastre. Hi ha un nivell d'encerts molt baix, un 10% i la majoria no mortals. Per tant, no és tan perillós anar vestit de colors així llampants, I la roba aquesta que duien era una roba que els hi pagava la Generalitat? Sí. Era la Generalitat la que s'encarregava de vestir-los? Això està tipificat en tots els exèrcits. Llavors, al començar la campanya, que sol ser l'estiu, et donen un vestit, que te'l descompten del sou. I què podia costar un vestit així? Ho pots saber, tu també, a través de l'arxiu? Això valdria unes 15 lliures, que és equivalent al sou de 2 mesos d'un obrer. 2 mesos de Déu-n'hi-do. Tot el vestit. Era car. Era car. Esclar, si li descompten la paga al soldat, això, doncs tampoc li devia fer gaire gràcia. Ho fan per 2 motius. Primer, perquè no se'l deixi prendre, i després perquè no se'l vengui. Però és que he vist que tens un tricorni per aquí a l'estudi. I una casaca també. Mira, em falta la peluca. Bueno, estàs en batalla i ja se sap que anant en batalla. I això també acompanyat d'un tricorni. Vas fantàstic, Francesc, Molt bé. Aniria acompanyat del tricorni. La muntanya de Montjuïc és un dels escenaris importants de la Guerra de Successió, sobretot els setges del 1705 i el 1706. L'arxiu de l'hospital és molt important per l'Adrià Casas, que prepara una tesina sobre aquest conflicte. Clar, des d'aquí es controla perfectament la ciutat. Era tota aquella zona d'allà, no? Exacte, es veu la catedral, es veu l'església del Pis, el centre històric. Des d'aquí doncs, podien tenir accés, també des del mar, la ciutat estava bloquejada via marítima, però des d'aquí sobretot s'intentava atacar la muralla per fer-li un forat lo suficientment gran per entrar-hi després. Clar, un setge per un hospital devia ser un moment clau, no? Perquè tothom passava per allà. Exacte, sobretot el de 1706 es veu molt bé, amb tan sols 30, 40 dies entren centenars de soldats i es veu una miqueta la composició del tipus de l'exèrcit. Com eren els exèrcits de l'època, els exèrcits que estaven a Barcelona amb aquests setges? Eren autèntics mosaics internacionals. En un setge podia haver gent provinent de tot arreu de la península Ibèrica, portuguesos, castellans, aragonesos, valencians, gent també del Regne de Nàpols, d'Itàlia. Hi havia molta relació entre ambdós territoris. Gent d'Holanda, els anglesos també en part, tot i que no utilitzaven tant l'hospital. Com ens podem imaginar la situació que es vivia dins de l'hospital en el moment dels setges? Absolutament massificat. Havien arribat a ocupar espais que no estaven destinats a l'assistència dels ferits o dels malalts. I tot això qui ho pagava? Com es pagava les despeses de l'hospital? L'exèrcit, teòricament, havia d'abonar els seus costos, no? El que passava per això és que, com sempre, els exèrcits pagaven tard o gairebé no pagaven. Llavors, a la pràctica, l'hospital havia de, a través de la seva xarxa, dels seus recursos, pagar totes aquestes qüestions, sí. Quan acaba la guerra, es pot dir que està arruïnat l'hospital o no? Es pot dir que està arruïnat. Té molts deutes, s'ha venut molt patrimoni, i arriba un moment que els administradors es plantegen si no han d'arribar a tancar les portes, com qui diu, perquè no arriben a cobrir els deutes. La reflexió que faig és que, mica en mica, ens ho van colant. O sigui, la gent està molt preocupada per l'ERO, però que les retallades a la sanitat pública van esglaonades, van augmentant. Bueno, jo en el departament estic desbordades de feina, el personal eventual ja no hi és, ja no agafen pràcticament res, nosaltres mateixos. Aleshores, a veure, demà hi ha una convocatòria a la Conselleria de Sanitat a les 5:30. El
Els problemes econòmics han estat una constant de l'hospital, que vivia sobretot de les donacions de la gent. Des del segle XIII, el Col·legi de Notaris conserva els testaments dels barcelonins on es reflecteix l'esperit caritatiu envers l'hospital. És l'arxiu notarial, potser podríem dir, més gran del món. Pensa que tenim, a les 4 dipòsits, tenim uns 12 quilòmetres de prestatgeria. Els arxivers sempre medim per metres lineals. Si els posessis en fil els protocols drets, podríem anar des del mar fins al Tibidabo, més enllà del Serra Collserola, trepitjant més llibres sense tocar el terra. Mira, hem preparat un de primer del segle XV, és el moment que es funda l'hospital, per tant, és de pocs anys després de la fundació de l'hospital. El notari és el Bernat Pi, que és un notari que estava, en certa manera, especialitzat en la gent de mar, aquí a l'esquerra. Vam agafar aquest document una mica a l'atzar, que estés més o menys en bones condicions. El primer testament ja conté una deixa a l'hospital. Està en llatí, et Hospitali Santa Crucis Barquinone, decem sòlidos. A l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona, la quantitat de sols. S'ha de dir que són quantitats modestes, sobretot en aquesta època medieval. Però aquest mateix fet de que siguin quantitats modestes ja ens revela que era un tema, una qüestió, això d'aquests llegats a l'hospital, que estava molt inserida dins el col·lectiu social, que la gent no tenia molt. La gent més pobra, diguéssim, o que tenia pocs diners, alguna cosa d'això. 10 sous era mitja lliure, que no era una gran cosa. Exacte, 10 sous era mitja lliure. Pensa, per exemple, que un obrer, un manobre, podia cobrar al mes 3-4 lliures. Un advocat en podia cobrar 5 o 6. I això es manté tant al segle XV com en segles posteriors. Aquí en tenim un altre que conté llegats de tipus patrimonial. Aquest és de 1901. Mira, si el vols llegir tu mateix, la clàusula està aquí. Aquí. Lego al Hospital de la Santa Cruz de esta ciudad y a la Casa de Caridad de la misma. Primero, la casa que posee en esta ciudad de Barcelona, calle de la Boria, señalada en número 23, que forma esquina a la de Mercaders. O sigui, això són patrimoni directament dos edificis, diguéssim. I tant. Eren rentes que percebien amb assiduïtat i amb freqüència, que, evidentment, d'això vivien, com moltes institucions d'aquest tipus. Gràcies a les contínues deixes, l'hospital es converteix en un dels màxims propietaris immobiliaris de la ciutat. En Jordi Bachs gestiona el patrimoni de l'hospital i coneix millor que ningú l'estat de les donacions en l'actualitat. Estic entès que m'ha citat aquí perquè un d'aquests edificis és propietat de l'hospital. Exacte, us podríem ensenyar, per exemple, el que tenim allà. Aquest d'aquí? Aquest d'aquí. Aquest que està tapat? És tot el mateix? És tot el mateix, i aquest és propietat de la Fundació Privada de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Tot l'edifici. Això va ser un llegat, una deixa testamentària. Això va ser un llegat testamentària. que crec que va ser de principis del segle, més o menys cap allà als 1920. I bé, ara estem en procés de reforma per tal de posar-lo en valor i que serveixi per les finalitats pel qual ens el van deixar, no? Aviam, això és l'àtic. L'àtic, exacte. Vam pujar. Benvolguts com a propietaris, veig que aquí esteu vosaltres situats, la fundació privada, les obres de rehabilitació dels balcons, la façana... Clar, això, vosaltres sou els propietaris de l'escala. Això no es coneix que Sant Pau sigui una immobiliària també, encara que d'esquitllada, no? Per fort. Gràcies. En aquests moments continuen la gent deixant pisos al patrimoni de l'hospital? Sí, no fa ni, crec, un parell de mesos. Vam tenir al notari, ens en van deixar una a nosaltres i una al clínic. Una mateixa herència. A Anglaterra tenen els fundraising, tenen els grans donants i els grans inversors, aquí també, però també el malalt agraït, si se m'ha permet l'expressió, és una gran font i que duri pel bé de la ciència. Només teniu deixes a Barcelona? Lo gros està a Barcelona, ciutat i conurbació, però hi ha coses a Llívia, hi ha alguna cosa a Reus, hi ha coses a Vilafranca. Sí, bàsicament el patrimoni es mou a l'àrea sanitària amb la que tu realment fas la teva assistència. I això hi ha hagut moments realment molt durs en què el patrimoni ha baixat molt? Bé, l'hospital, quan hi ha hagut una necessitat imperiosa, ha hagut patrimoni. Hi ha hagut moments molt complicats i, per exemple, on hi ha ara 9 barris, una part important era de propietat de l'Hospital de Sant Pau. Amb
la generositat dels barcelonins i els catalans, l'hospital no en tenia prou per afrontar totes les despeses. Per això les autoritats li van concedir nombrosos privilegis per tal d'incrementar els ingressos. Per exemple, un d'aquests privilegis era la creació d'un cos de baciners que anaven per tot el territori captant almoina. I com ho feien? Es feien acompanyar de nens orfes o de malalts mentals per tal d'impactar més la gent. Però potser el privilegi més curiós és el que va concedir el 1587 Felip II a l'hospital. Li va concedir el monopoli de fer comèdies a Barcelona. O sigui, només es podia representar teatre amb un teatre de l'hospital, el Teatre de la Santa Creu, que després anomenarien Teatre Principal. El de la Santa Creu és el teatre cobert més antic de la península Ibèrica. El moment d'esplendor és al segle XVIII, quan el teatre introdueix una programació estable d'òpera i porta a Barcelona les grans obres de l'època. El 1846, Isabel II autoritza la construcció del Liceu, cosa que significa la pèrdua del monopoli del teatre de la Santa Creu. És el començament del declivi. Precisament al Liceu hi ha un bon coneixedor de la història de l'antic competidor. En el cas de l'òpera, el Teatre Principal va ser un dels teatres claus de la història a Catalunya? Sens dubte, en el moment en què s'inaugura el Liceu, el teatre important de Barcelona és el Teatre de la Santa Creu. No és el principal? En aquell moment no es deia Teatre Principal, es deia Teatre de la Santa Creu i el nom de principal se'l canvia justament en el moment en què s'inaugura el Liceu i en aquell moment vol deixar clar que ell és el teatre de tradició, el teatre antic, el teatre important de Barcelona i per això es canvia el nom a Teatre Principal. Hi havia gran rivalitat entre el Teatre de la Santa Creu i el Teatre del Liceu? N'hi havia molta. Quan hi havia els projectes per construir el Liceu, el Teatre de la Santa Creu fa tot el possible perquè no es pugui construir, com és lògic, perquè tenia el monopoli i no li interessava massa que hi hagués una competència a la mateixa ciutat de Barcelona i, a més, a dos passos. I un exemple d'aquesta rivalitat és la mítica Liceístas y Cruzados del Pitar. Per exemple, diu un partidari del Principal, hi ha un cruzado, un partidari del teatre... Els cruzados, clar, els croats de la Santa Creu, doncs diu un cruzado referint-se al Liceu. Diu, com que el Principal s'hi va només per sentir la música i escoltar els cantants, i al Liceu hi aneu totes, amb el vestit escotat, i cueros, i penjarelles, i diables, i botavants. Ja es comença a alimentar el tòpic del Liceu com un lloc d'exhibicionisme burgès, etc., que acabarà, evidentment... Que la música té menys importància que no pas a les relacions socials. Aquest tòpic acabarà sent molt important a finals del XIX, en què el Liceu es converteix realment en un temple burgès i que feina hi ha hagut després per esmicolar el tòpic i una mica retornar al teatre de la ciutat. Mentre el Liceu i el Principal es barallen, l'hospital viu asfixiat. S'ha quedat petit per una ciutat que en poc temps passa dels 250.000 als 500.000 habitants. Per tal de millorar la situació, els orfes són traslladats a la maternitat municipal i els bojos al modern Institut Mental de la Santa Creu, inaugurat el 1889. És el moment en què es fan grans avenços en cirurgia i també quan la microbiologia aconsegueix explicar l'origen de moltes malalties. Però la institució està esgotada i els avenços es viuen amb més força fora de l'hospital. Les coses comencen a canviar gràcies a la deixa d'un català mort a París, en Pau Gil. Era un banquer català fincat a París que mor sense descendència i deixa 3 milions de pessetes. Que devia ser una fortuna, 1886. I deixa per escrit que vol que es construeixi un hospital a Barcelona. Però vol unes condicions molt estranyes. Que vol que es construeixi com l'Hotel Die, com l'Hospital Hotel Die de París. Un hospital modern, un hospital pavellonari, en el qual no està tothom atapeït, en el qual apareixen ja un pavelló de quiròfans, apareix una sèrie de pavellons complementaris, i que els malalts podran sanar amb uns jardins que realment respirin, no com aquest, que és un jardí... Un pati, pràcticament. Era un jardí molt atapeït, no? Suposo que hi ha metges llavors que comencen a ser partidaris de marxar, perquè aquest edifici se'ls ha quedat petit i obsolet, però d'altres, en canvi, els devia fer molta pena i no devien tenir cap mena de ganes. Hi havia una altra raó,
i és que el nou hospital estava fora de ciutat. Clar, molt lluny, allò. Però molt lluny, a les muntanyes del Guinardó. Sí. Allò. Hi ha fotos de l'hospital modernista construint-se i tot és un descampat. Quan hem sortit de l'Hospital de la Santa Creu, situat al barri del Raval de Barcelona, i pugem cap al Guinardó, la sensació que donen aquests carrers és molt diferent. Suposo que aquesta mateixa sensació es devia tenir en aquell moment. La ciutat s'estava obrint. És una ciutat que ja respira i, home, estem parlant de que apareixen 11 hectàrees, l'equivalent a 9 illes de l'Eixample de Barcelona. Per tant, això sí que és un respir quan es ve del Raval i es ve d'una circumstància molt, molt important. Per exigència d'en Pau Gil, el nou hospital incorpora el seu nom i passa a dir-se Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Aquest d'aquí és en Pau Gil. Sí, aquest és el bust que es va posar a la porta de l'hospital de la magnífica nova instal·lació de l'hospital del segle XX. O sigui que estem davant d'una fundació que va tenir una instal·lació gòtica, una instal·lació del segle XX i va donar uns rendiments científics, acadèmics, assistencials de primera categoria durant tot el segle XX. El projecte del nou hospital recau sobre l'arquitecte Lluís Domènech i Muntaner, que viatja per tot el món per tal de conèixer els centres sanitaris més moderns. Finalment, projecta 48 pavellons d'estil modernista i per la seva construcció compta amb un gran equip d'arquitectes, artistes i artesans. Quan el 1930 el seu fill Pere acaba el projecte, que es queden 27 pavellons, l'hospital es converteix en l'obra modernista més gran del món. Des del 1997, el recinte és Patrimoni de la Humanitat i actualment està en plena rehabilitació. Doncs en aquest moment estem daurant, amb pador, la superfície d'aquest sol de ferro que corona la punta de la part més alta de l'Hospital de Sant Pau. Una fulla d'aquestes és cara, aproximadament €1 i pico. Els restauradors, quan ens toca un edifici modernista, pots gaudir molt perquè et toquen elements que són molt rics, no? És una poesia, no sé, està molt treballat. Estem reproduint un passamà de Sant Pau. Està erosionat, està arenitzat, i el que fem és canviar-ho per pedra Montjuïc reaprofitada d'un altre edifici. Actualment, per a restaurar els monuments de Barcelona, no hi ha pedra de Montjuïc en producció, en explotació. Ni a Sant Familiar tampoc n'hi troba ja. Perquè la pedrera està tancada, no hi ha pedrera. I clar, a Barcelona tot està fet en pedra de Montjuïc. Tots els monuments i tot. I llavors, quan no hi ha pedra, perquè per certes dimensions no hi ha pedra, o necessita molta pedra, es porta de Glasgow, d'Escòcia. Un cop rehabilitat, l'antic hospital té previst acollir un projecte internacional de recerca i desenvolupament amb la participació d'organismes com la Universitat de l'ONU i l'Institut Forestal Europeu. En Frederic Crespo és l'encarregat de la rehabilitació del recinte. Ho va fer bé, Domènech Muntaner? Bonic ho va fer, però bé? Home, ho va fer com en el moment s'estava pensant que era la millor solució per construir un hospital. És a dir, la creença, diguem-ne, que els hospitals i la salut anaven directament vinculades a una gran ventilació, a un bon assolejament i a poder gaudir, diguem-ne, de passejos en els jardins. Això ho va fer molt bé, llavors. Això ho va fer molt bé, ho va fer perfecte. De fet, ell orienta els edificis nord-sud totalment, és a dir, aquesta orientació dins de l'Eixample a 45 graus és per buscar perfectament... Això diuen, no sé si és veritat o no, l'anècdota aquesta que diuen que era perquè estava emprenyat amb el Cerdà i que no li agradava gens i per això va girar. Aquesta és una teoria, però hi ha la teoria, evidentment, també de que això afavoria, diguem-ne, la ventilació, sobretot creuada, dels edificis. Quan t'has posat a treballar amb l'obra, te n'has adonat que hi ha alguns elements que el Domènech Muntaner va ser realment
espectacular amb la seva feina? Els propis edificis tenen conduccions de ventilació en el seu interior de les parets i amb uns conductes en el soterrani per relligar-ho tot. Això és el que més m'ha sorprès, perquè veritablement és un sistema que avui en dia és el que s'està implantant un gran sistema innovador. És evident que no és tan innovador si ja en el segle XIX s'estava utilitzant. Per mi ha sigut la gran sorpresa, més enllà del que significa el modernisme, que ja és una gran sorpresa de per si. Això és una feinada tremenda. Suposo que el primer dia que vas arribar aquí i vas veure tal com estaven tots aquests edificis, se't devia caure el món a sobre, no? Quanta feinada que quedava. La veritat és que quan t'ho diuen, dius, i per on començo, no? Aquí no hi ha res igual en cap pavelló, exactament. Has d'entrar, diguem-ne, a estudiar la persianeta, la rajoleta, la pedreta. Endavant, sisplau. Gràcies. Aquest sí que es veu ben dins. Es veu molt tronat, això. Però per què li van fer al pavelló tot això? Per què el van malmetre tant? La medicina evoluciona, cal fer habitacions tancades, que pugui el malalt estar aïllat, si és necessari, individualment i no de manera col·lectiva, i cal augmentar la capacitat dels pavellons. I aquí es veu molt bé, no? És a dir, si cada finestra era una habitació, en el moment en què es fa el forjat, com tenim la finestra superior... Has doblat. Has doblat el número d'habitacions. Per tant, no hi ha cap voluntat d'intervenir contra el patrimoni, sinó hi ha una voluntat de donar servei. Servei, precisament, és un hospital públic i, per tant, servei a la població. El 1906, poc després de començar les obres del recinte modernista, s'inaugura l'Hospital Clínic. La Santa Creu deixa de ser l'únic gran hospital de la ciutat i, a més, perd la Facultat de Medicina. Tot i així, a l'hospital s'organitzen cursos d'especialització no reglats que ajuden a formar algunes de les grans escoles mèdiques, com la dels doctors Freixes, Gallard, Corachan, Trueta o Barraquer. El 1916 comença el trasllat de metges i pacients cap al nou edifici, però no és fins al 1930 que l'antic hospital gòtic pot tancar les portes, després de 5 segles d'història. Poc després de començar la Guerra Civil, la Generalitat expulsa la MIA i agafa el control de l'hospital, que passa a dir-se Hospital General de Catalunya i Centre per la Defensa Civil de Barcelona. Carmen Pérez Aguado és anestesista al Sant Pau i ha fet diverses investigacions sobre l'hospital durant la Guerra Civil. Com es va viure a Barcelona i a l'hospital els 3 dies intensos de bombardeig del març del 1938? La forma de nuestro hospital, con los pabellones, con los jardines en medio, el que se pudiera realizar un paso de ambulancias en un solo sentido, contribuyó mucho a la eficiencia del hospital. Llegaron más de 2.200 heridos en esos 3 días y hay una cifra, 300 heridos en urgencias en 15 minutos. Prácticamente no había espacio para colocar a los heridos, se colocaban en los pasillos, se colocaban en cualquier sitio. També es va passar gana a l'hospital? En Barcelona, como en toda España, hay más hambre en los años posteriores de la guerra. Y hay una nota muy curiosa en que el director del hospital, el doctor Esquerdo, pide que los conejos que se utilizan en el laboratorio de bacteriología, si sobran, por favor que se envíen a las cocinas porque pueden ser útiles. Esto es curioso porque esto es en el año finales del 39. Just després de la guerra, què és el que passa a l'hospital? El hospital vuelve a sus antiguos dueños y la primera reunión de la MIA del 6 de febrero de 1939, la MIA pide al Ejército de Ocupación que nombre un juzgado depurador para que depure las responsabilidades que pudiera haber entre todos los trabajadores del hospital, incluidos los médicos.
7 fueron expulsados definitivamente del hospital y otro grupo de ellos fueron eliminados de puestos de dirección y confianza. Van ser els únics que van rebre represàlies després de la guerra? Bueno, van a ser los únicos porque otro grupo de médicos ya habían huido al exilio, ¿no? Como era el doctor Trueta, el doctor Tarrida, el doctor Bonifaci, el doctor Isser. Muchos de ellos ya habían huido y entonces no se les depuró por ello. La por a les represàlies franquistes s'estén per l'hospital, fet que provoca la desaparició de les fitxes d'ingrés de tots els ferits de guerra. Aquestes fitxes devien ser un material molt valuós pels repressors franquistes. Aquestes fitxes tenen una història bonica. Ens van avisar que estaven arreglant un pavelló i entre dues parets, entre una entrada i dues parets, van trobar tapiades unes fitxes. O sigui, algú l'any 39, si no ho entenc malament, algú de l'hospital, fos un metge o qui fos, va veure clar què anava a passar i va amagar les fitxes pel futur. Les va deixar allà tancades. La història... No se sap qui és. No se sap qui és. Aquestes són les fitxes dels ferits de guerra republicans. Per exemple, agafem una fitxa i aquesta te posa el nom de la persona. Vicente Gracia Cajal, sí, aquest senyor. L'edat que tenia, 20 anys, molt era un jove. jovenet, sí. Llavors el diagnòstic era herida bala, pie izquierdo, entrada i salida. El tractament CA, què és això? Vol dir la cura sèptica, el tractament que feia servir el doctor Trueta. I aquest senyor pertany al segon batalló alpino, divisió Nascaso, segunda companyia. I totes aquestes fitxes han tingut alguna utilitat, a part de la utilitat històrica? Oh, i tant. Això ve que a través de l'any 1976, que va haver-hi una llei perquè els ferits de guerra republicans poguessin cobrar una pensió, a partir de llavors la gent va començar a venir a l'hospital a demanar informació i a demanar certificats. I amb això han pogut cobrar una pensió. Durant la postguerra, l'hospital té dificultats econòmiques greus, fins al punt que es ven una part important del patrimoni. A més, cada pavelló funciona com un regne de taifes, fet que dificulta la coordinació i la racionalització de la feina. El 1966, per mirar de modernitzar l'hospital, la MIA contracta en Carles Soler Durall, un metge doctorat en salut pública a la Universitat Nord-Americana de Yale. Vostè va poder comparar la medicina catalana de l'any 66 amb la medicina que està fent als Estats Units i altres països? Com era la medicina catalana? Era bona, era dolenta, estava obsoleta? T'ho explico, no? És a dir, aquí nosaltres hem d'imaginar com era en aquest hospital concret l'arquitectura i l'organització de l'any 65 amb la que en aquell moment hi havia als Estats Units, és a dir, nit i dia. Cap punt de contacte, ni un. Moltes especialitats ni existien. No hi havia un sol laboratori, sinó que n'hi havia 20 i pico, un servei de raigs a cada pavelló. Per tant, el que es tractava aquí era de portar la nova organització o administració d'hospitals i a la vegada incorporar-hi la manera de fer d'una medicina moderna, que és bàsicament una medicina de comunicació entre els seus actors professionals. L'hospital té a hores d'ara 6 segles. Vostè pensa que en durarà 6 més? Amb la forma que ara veiem, segurament no. Serà una altra cosa, serà una altra tecnologia. No oblidem que només un aspecte, que és la genòmica, no fa més que començar. Que és per aquí, per on anirà la medicina, a l'extrem de que podem fer una enginyeria genètica preventiva a temps que ens pugui arribar a eliminar gran part de les malalties que ara tenim. Per tant, el paper de l'hospital com un lloc en què hi ha molts llits, aquest paper quedarà substituït per un altre on s'investiga per millorar els procediments. Per tant, encara queda hospital per molts segles. Si hi ha un ser humà viu, hi haurà un hospital. D'alguna manera, en Soler Durall és un dels pares del model hospitalari que coneixem ara. Bon dia.
El model viu temps d'incertesa, però vist amb la perspectiva de 6 segles, segurament l'hospital trobarà la manera de continuar donant servei a la ciutat. Això són les recomanacions d'enfermeria perquè vostè sàpiga com cuidar. Els cuidados de la ferida, ¿vale? Està tot per escrit. Ja li has explicat a la meva senyora i com se la dutxa, tot controlat. Moltes gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Ha tingut una gran...